La festa de l'autenticitat. La festa del color. La festa de les festes. Aquest dissabte, 3 de febrer, va tindre lloc l'entrada dels moros i cristians de Bocairent. Unes festes que barregen la màgia de les seues tradicions amb el caràcter modern i jove que desfila de la mà de les noves generacions, que saben com integrar la pluralitat sense perdre la seva essència. L'entrada de les festes en honor a Sant Blai va estar marcada des del seu inici per trajes i maquillatges espectaculars, marxes que posaven els pèls de punta i els rostres dels més de 2.000 festers que contagiaven l'emoció a un públic expectant i, majoritàriament, de fora, ja que els bocairentins i bocairentines estaven ocupats gaudint i fent gaudir de la festa. Avui l'entrada, però la veritat que està anant molt bé, des de ningú talló, jo veig que està funcionant bé. Jo enguany sí que estic veient molta gent, però últimament també ve molta gent. Al cap de setmana i l'horatge està fent, l'any passat va fer bon horatge i enguany també. L'esperit d'aquest acte i de tots els que componen les festes dels moros i cristians és capaç de creuar fronteres i no només moure emocions, sinó també a veïns d'altres localitats, que han viatjat fins a Bocairent per a deixar-se seduir per aquest atractiu esdeveniment. La fluïdesa i el magnetisme del qual van aconseguir que, malgrat la baixada dels graus, s'incrementara la quantitat d'espectadors amb el pas de les hores. L'entrada de Bocairent està molt bonica i m'agrada molt. Estem a l'esperança que passi el bando moro, que també m'agrada molt. A part de ser indumentària de festa, el que fa és reconèixer i tindre present a totes les filades del poble i del món fester de Bocairent. Es dedica a organitzar i a velar perquè les festes tinguin un ordre i una ordenació, tant d'obrir-les com tancar-les, com estar present en els actes, com a que tot isca com té que eixir i que tot el món puga gaudir. Una elevada participació, tant política com de la ciutadania, que demostra que tot el món té cabuda aquesta festa, que ompli de goig les cases i els carrers, presos primer pels cristians i, en segon lloc, governats pel bàndol de la mitja lluna, uns exèrcits als quals encara els queda molta història per recórrer i molta gent per emocionar. Amb molta emoció i moltes ganes de poder gaudir d'unes festes, jo crec que amb tanta essència com són les festes de moros i cristians de Bocairent. Avui és un dia de moltíssima participació, però demà, per exemple, és un dia de moltíssima intensitat emocional. No? Jo crec que la festivitat de Sant Blai, amb tot el que comporta, doncs té també un component que per a nosaltres és molt i molt important. Però és que després vindrà el dia de moros i cristians, amb l'escenificació de les ambaixades, també capdals i destacadíssimes.